Temescal alemany, a les restes del que havia estat la masia de Calavany, parlem-ho bé, perquè si no se'ns fa complicat de parlar d'una masia que realment ni veus alguna paret. Està al mig de la vall del que ara en diem la vall de Sant Jeroni, a la part plana. La casa s'ubica aquí i els entorns que poden arribar fins a la serralada són terres de conreu. Una del conreu que hi ha hagut molt, molt, molt en aquesta zona ha estat el vi. Estem, en aquests moments, en la part que hauria estat la sala de cups, l'espai on es feia aquest vi. És molt fàcil que sigui de finals del 17-18, o potser no va començar fins al segle XIX. La veritat és que no ho sabem, perquè no ha estat estudiada com a tal aquesta casa. En la part del darrere encara es veuen uns dipòsits rectangulars, coberts amb rajola de València. Tranquil·lament podríem dir que com a mínim aquí n'hi havia 12 ben bé. Feien la verema i la transformació a vi en la mateixa finca, és a dir, la verema la reculls, però llavors a on es venia a fer aquest vi de la vinya que tu tenies? Doncs venies aquí, utilitzaves, es pesava, utilitzaves això i després rendies comptes, t'enduies el teu vi del que t'hagués, més la part que haguessis de pagar en el propietari com a tal. Hi havia una premsa molt gran de fusta, tota ella de fusta, que provenia d'aquesta casa. Aquesta premsa va estar molts anys muntada i exposada al museu i des de l'any 80 aproximadament que no ho està, que per diverses obres es va desmuntar i està en els magatzems del museu. Això és una bassa, això és un gran contenidor d'aigua que no sabem si venia directament, segurament hauria venir alguna aigua des de la serralada conduïda per aqüeducte, per conductes o d'una mina i anava per aquí. I això formava part de tenir aigua acumulada que serveix per regar, sobretot. I a més és que és immensa. O sigui, no hem sabut calcular metres, per tant no hem sabut calcular metres cúbics, però ha de ser impressionant la quantitat d'aigua que hi ha. No veiem el sol, el terra, perquè hi ha brossa, però és molt, molt, molt i molt gran. Tota aquesta bassa té un gran passadís que l'envolta amb unes arcades. Això és molt del segle XVIII, sobretot, que les cases són més senyorívoles, són més cases de senyors. Veiem aquesta gran paret monumental, bueno, sembla, no?, una mena de paret que no que fortifica, però que realment conté molt terres. El terreny no era com és ara. Segur que van aprofitar pendent del terreny per part de la bassa, però també van haver de fer-la i reomplir perquè realment quedés al nivell que volien, tot i l'entorn. I a més, aquestes terres reomplertes o el que siguin, encara que no ho fossin, les han hagut d'assegurar. Però cap als 60 això acaba de tenir sentit, s'acaben abandonant i és quan una mica desapareix tot. I la pressió urbana també forma part d'aquest abandonament i d'aquest canvi que hi ha hagut tan important. Això sí que en podem dir que és una ruïna, que està allò aquí, està ple d'arbusts, de plantes, i som molts els de molt a prop que venim a passejar o a fer-los el nostre. Realment és una situació molt privilegiada la que té aquesta casa, perquè està allò en el punt just, que té tota la vista per davant, ho veu tot. Quan veiem algunes ruïnes o restes, bueno, cal com intentar saber que allò té una història al darrere. No tot ha estat exactament igual que ara, ni la nostra història és tan curteta com la nostra memòria, sinó que ve de molt més lluny. Posem-hi les ganes, posem-hi els diners, posem-hi l'interès i sapiguem valorar-ho, perquè a vegades és que no ho valorem, ho tenim i tampoc no ens n'adonem de què és el que hi ha. Thank you.